com es queda un de sobte. Mires enrere i tot queda lluny i difós. Perds la perspectiva i el punt de fuga, ni amb alçada ni amb vol rasant aconsegueixes veure amb claredat. Tot s'embuira, els fets, les paraules, els rostres, la realitat d'un mateix. Cercant en els calaixos dels pensaments allò que encara no s'ha esdevingut. Tot volta com un giradiscs on sona una melodia distorsionada.